I deixem les festes darrere per a parlar de les festes. Festes que també arribaran el pròxim de setembre a Catarroja, però, com no, festes que enguany seran molt especials, sobretot la festivitat dels moros i cristians d'esta localitat valenciana, que ja són declarades d'interès turístic local. Així que per a parlar de les festes tenim amb nosaltres, com no, a la regidora. Què tal? Bona vesprada, com estem? Molt bé, molt bé. Gràcies. Bé, que ja estem, no? Pràcticament, que pareix que queda molt, però està a l'estiu i després de verano ja estan a la festa. Ja estamos ensayando. Muy bien. Que no vienes sola, vienes acompañada, pues al final con los protagonistas de esta fiesta. En realidad los protagonistas son ellos, los moros y cristianos, bueno, los representantes de Intercorpasa. ¿Tú? Y nada, yo lo único que quiero decir es, desde la concejalía, llevo la concejalía de políticas de igualdad, entonces pues nosotros le damos todo nuestro respaldo a la participación y la igualdad de la mujer en el mundo de los moros y cristianos, en el mundo de las fiestas, las tradiciones del pueblo, pues para que estén ahí, que se vean. Es importante que los hombres y las mujeres tengan las mismas oportunidades y la misma igualdad en todas y cada una de las fiestas de Catarroja, que son muchas, sí. Y evidentemente las que están de enhorabuena son los amigos de los moros y cristianos de Catarroja y Intercorpasa. Buenas tardes, presidente, ¿cómo estás? Buenas vesprada. Buenas vesprada. Que ya estem en festes, que prácticamente fa dos semanas celebraven el vostre mitjany fester, y ahora ya, cara, pues, ultimar els detalls per a que comence la festa el pròxim mes de setembre, no? La veritat és que a Catarroja no parem. Des dels seus inicis de la festa, en 1998, l'any passat celebrarem el 20è aniversari, hem anat incorporant actes i actes, i, com no, les festes de setembre són la festivitat principal dels moros i cristians. Que ahí està, les incorporacions de noves comparses, també de noves filades de dones, i, sobretot, el premi del treball hem fet, en este cas, con esa declaració, que és molt important, també. Sí, estem molt contents i, a més, és una prova de tota la superació, la constància, que cada vegada anem millorant, els detalls, com diu David, i les ganes, els ànims, créixer, i les incorporacions, no només de la nova fila contrabandistes de Catarroja, sinó també altres filades com Salam, que estava en excedència, i les que ja són i que s'han mantès i han crescut. Això és important, no? Que la festa cada vegada siga més gran, que no és important, no? Més incorporacions de dones, d'homes i de tots, i de xiquets, sobretot, que és el futur. Sí, correcte. I és més, volem que n'hi hagi que cresca més la festa. Animem que n'hi hagi una altra fila cristiana per poder equiparar ara mateix el bàndol moro cristià i així poder tindré més expectatives, inclús més bàndols, perquè és més fàcil per al bàndol moro que creixi que per al cristià. Generalment se tendí sempre al bàndol moro. Però bé, el cristià també és molt bonic i en Catarroja té unes expectatives molt altes. Bé, més de 20 anys ja portant la festa als carrers de Catarroja, això és un premi, això és el premi que us han donat, i sobretot pensar en créixer els pròxims anys, que és el més important, que cada vegada, com dius, s'incorporen coses noves per a donar un iniciant més al poble i sobretot a la gent de fora, que cada any s'apropa. El mes de setembre, l'últim dissabte del mes de setembre, el penúltim dissabte, per a disfrutar d'esta gran festa. Exacte, sí. La veritat és que en setembre no parem. Tenim dos actes principals, que serien les ambaixades i totes les activitats que plenen aquest dia de representacions històriques, perquè al cap i a la fi els moros i cristians volen aprofundir en la cultura islàmica i cristiana de l'època medieval, i com no, l'entrada de moros i cristians, i com tu has dit, el penúltim cap de setmana de setembre, que no parem de traure tot el color, tota la música i tota l'alegria al carrer. Com s'ho porta l'Ajuntament? Bé, no? La veritat és que sí. Sí, estem molt contents en l'Ajuntament, tant des dels seus inicis, en 1998, han passat diversos partits per l'Ajuntament i tots han col·laborat amb Intercomparsa, i aquesta última declaració de Festa d'Interès Turístic Local va ser aprovada prèviament en el plenari de l'Ajuntament per tots els partits. Perquè ahí està el consistori, està l'Ajuntament, pues eso, ¿no? Buscando que al final las fiestas cada vez tengan mayor relevancia, porque al final es el bien del pueblo, ¿no? Claro. Yo en este caso quiero hacer hincapié en la nueva incorporación de las filaes, las contrabandistas, que fue, parece ser que ya se apuntaron desde el año pasado, por mayo, empezaron a moverse, y ya oficialmente de este año, en el mitjany, han salido ya
desfilando. Bueno, tanto nos ha encantado a la primera teniente alcaldesa y a mí que formamos parte ya de las contrabandistas. Claro, sí. Somos parte de las contrabandistas y hemos disfrutado además un atuendo, traje tipo de los años de cuando la Sierra de Ronda, pues de aquella época, que de hecho buscamos ya información para pasársela a nuestra presidenta para que se informase de cómo iban vestidas y lo que pensaban aquellas mujeres entonces. Y bueno, de camino que nos hemos apuntado nosotras también, hemos disfrutado de lo lindo. El atuendo va mezclado con colores morados, como demostrando ya el empoderamiento de la mujer ya con el abanico morado, el pañuelo morado, una flor morada, bueno. Tanto es así que ya somos, formamos parte de las contrabandistas y estamos deseando que llegue septiembre ya para hacer la entrada grande ya. Y animamos a que otras fiestas de Catarroja, que son muchas las que se celebran, pues que también, ¿no?, es implicación, ¿no?, con la mujer, que al final es importante. Sí, bueno, una implicación, bueno, somos 20 mujeres, pero se van a apuntar más, y hay varias ahí en lista de espera, que digo yo, que van a entrar. Bueno, ha sido una novedad en Catarroja, todo el mundo encantado, alucinando y contento, porque es que ellos dan mucha fiesta, dan mucha alegría en el pueblo. Los moros y cristianos dan mucha fiesta, los ves llegar, ya te da alegría, sensación de bienestar, estás a gusto, vamos, o es mi percepción, yo disfruto mucho viéndolo. Claro que sí, seguro que sí. Que animamos a que todo el mundo se acerque el mes de septiembre, que hasta entonces, bueno, pues queda ese trabajo interno, ¿no?, que es intenso también. Sí, exacte. Anem a treballar molt perquè organitzar tots els actes costa molt de temps, però a més, des de l'any passat estem millorant les ambaixades, estem fent un castell fester nou. L'any passat no el vam poder estrenar en les ambaixades perquè plogué i per precaució vam posar l'antic, però en l'entrada sí que vam traure-lo, ja que així la gent pogués disfrutar-lo. I ens queda una porta que anem a fer de tipus l'Alhambra de Granada i esperem que ens hem investigat tot a punt. Y ahora todos los preparativos para tendre-ho acabat, claro. Bueno, pues enhorabona a l'Ajuntament de Catarroja, enhorabona per esa declaració, per la fila dels contrabandistes, per la incorporació de les dones a esta festa dels moros i cristians i per ese treball que esteu fent des de 20 anys en prou de la festa de les tradicions i de la cultura valenciana al vostre poble. A continuar treballant i quan arribi el mes de setembre torneu així a la vostra casa, nos conteu més a prop els actes més importants del vostre calendari festiu a Catarroja i a continuar la festa, que és el més important, a continuar treballant per el vostre poble, per la vostra festa, per la vostra tradició. Així que moltes gràcies i molta enhorabona a tot l'equip i a tota la gent de Catarroja. Moltes gràcies a vosaltres.